Bé, bona tarda a tothom. Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans. En ocasió de la inauguració de l'exposició científica Molècules que ens han canviat la vida, us agraïm molt la vostra presència. El fet que sigueu tants mostra l'interès que pot suscitar una exposició com aquesta. Una exposició que s'ha convertit ja en una demostració més, en un element més d'una sèrie que va començar el 2011, que després va ser el 2015, després la del 2019 sobre els elements en ocasió de l'any de la commemoració de la taula periòdica, i ara tenim la de 2021 sobre les molècules, que en aquest cas segueix els elements, però els segueix des de tots els punts de vista, els segueix literalment, però també els segueix conceptualment. L'exposició sobre les molècules és una mostra del que representa el coneixement especialitzat. Jo en dic especialitzat per utilitzar una etiqueta més general que científic, però podeu llegir científic, sobretot si tenim en compte que científic abraça no només allò que entenem literalment i tradicionalment per les ciències, sinó també per qualsevol altra matèria, qualsevol àmbit del saber, mentre es faci un treball, un projecte, utilitzant un mètode científic. Per tant, en humanitats, per exemple, en la llengua, en filologia, es pot fer un treball no de filòleg, sinó es pot fer un treball de científic, és a dir, de lingüista, per exemple. Per això en dic coneixement especialitzat. Per tant, els que sou bàsicament de ciències, llegiu-hi científic, poseu-hi científic. El coneixement especialitzat o científic té unes característiques molt especials. És que és un coneixement que no s'adquireix passejant pel carrer, és un coneixement que no s'adquireix des de que neixes d'una manera natural, completament sense un format determinat, etc. És un coneixement que s'adquireix normalment en contextos d'aprenentatge. Diguem-li aquests contextos d'aprenentatge a través d'uns estudis, d'una carrera, d'una formació en un taller, del que sigui, però sempre en contextos d'aprenentatge. Els nostres coneixements sobre el món els adquirim amb l'experiència, simplement vivint, anem adquirint coneixements sobre el món. Però, en canvi, el coneixement especialitzat, el coneixement científic, l'adquirim d'una manera primer voluntària i expressa. Necessitem fer un esforç per adquirir aquest coneixement. I, a més, normalment, en un context que normalment té un determinat grau de formalització. Esclar, qui adquireix o qui posseeix o com es nota? Què té el que posseeix un coneixement especialitzat d'aquesta mena? El que té és una estructura conceptual sobre un àmbit del saber que és realment una estructura. És a dir, hi ha tota una sèrie d'elements que estan connectats entre si, conformant tota una mena d'artefacte preparat arquitectònicament, tot lliga a través de relacions entre conceptes, de tal manera que s'ha arribat a dir que una estructura conceptual d'una matèria correspon a allò que és una matèria, una disciplina. Per tant, és com l'esquelet d'allò del que és el contingut d'una disciplina. Quan nosaltres parlem de divulgació científica, i jo sé especialment que a la Pilar no li agrada el terme divulgació, i m'excuso, Pilar, perquè li vull donar un sentit positiu, l'únic que fem és parlar de com aquest coneixement científic, que només el tenen aquells que realment han après una matèria i posseeixen aquesta estructura i en controlen els elements de l'estructura, el converteixen en un coneixement més digerible per aquells fòrums, per aquells destinataris que no tenen el mateix grau de coneixement que ells i, per tant, es converteixen, per dir-ho d'alguna manera, en mediadors cognitius, mediadors de coneixement, d'un coneixement molt especialitzat, d'alguna manera es dilueix una mica aquest coneixement especialitzat per poder-lo fer entendre en aquelles persones que, com que no tenen aquesta estructura, necessiten molt més elements d'explicació. Però hem d'anar molt alerta amb això, perquè si n'hi diem coneixement científic, la base científica s'ha de mantenir. I què ha passat moltes vegades? Que nosaltres hem vist casos, molts casos de divulgació científica en què hi ha una certa perversió del que és l'estructura conceptual.
Per què? Perquè aquella persona que fa la divulgació no domina aquesta estructura. Per tant, tu has de dominar molt bé, has de controlar molt bé l'estructura per saber si efectivament mantens les bases científiques d'aquell coneixement. Doncs l'exposició que avui inaugurem i que ha comissariat la Pilar González i que ha comptat amb la col·laboració d'un equip científic juntament, que ha treballat junt amb Jordi Llorca i Àngel Massaguer, membres de la secció de Ciències i Tecnologia de l'Institut, i amb Eduard Cremades i Fina Guitart, membres de la Junta Directiva de la Societat Catalana de Química, aquesta exposició és realment una mostra exemplar, canònica, del que es podria entendre entre, poso cometes, Pilar, de divulgació científica. Perquè compleix funcionalment allò que ha de complir, fer-la comprensible a un destinatari no expert, a un destinatari informat amb ganes d'aprendre, perquè el discurs científic, a fi de comptes, només es destina a aquells que tenen ganes d'aprendre alguna cosa, perquè no s'aprèn tampoc simplement no posant-hi atenció, si hi ha de posar atenció. Per tant, destinat en aquest públic que vol aprendre, i a més conserva rigorosament les bases del coneixement de la química, en aquest cas sobre el tema de les molècules, és doncs una mostra exemplar d'allò que se'n diu divulgació científica, realment, veritablement. Nosaltres, com a equip de govern de l'Institut d'Estudis Catalans, estem molt contents que continuï aquesta sèrie d'exposicions. Creiem fermament que aquesta línia d'extensió del coneixement molt especialitzat cap a públics que aprenen el coneixement especialitzat, perquè un dia es convertiran a la millor en especialistes sobre aquell tema, ha de continuar. I posarem els mitjans que sigui, i hem demanat per això també col·laboració en el Departament d'Educació, posarem els mitjans que sigui perquè aquesta línia sigui una realitat que no s'estronqui, sinó que vagi continuant. Haig d'agrair molt especialment la presència del conseller, el qual ara tindrà l'ús de la paraula, i lògicament haig d'agrair a qui ha comissariat l'exposició, la Pilar González, membre de la secció de Ciència i Tecnologia, membre antiga de la secció de Ciència i Tecnologia, i a tots els seus col·laboradors, a tot el seu equip col·laborador, que hagin fet realitat un element més d'aquesta sèrie d'exposicions. I naturalment a tots vostès que han esmercen temps en aquest cas per acompanyar-nos en aquesta sessió. Moltes gràcies. Té ara la paraula la senyora Pilar González, membre de l'IEC i comissària de l'exposició. El títol de la seva exposició és Molècules que ens han canviat la vida, títol de l'exposició. Conseller, presidenta, equip de govern, companys, col·legues, amics. Aquest matí s'ha inaugurat en el Parlament de Catalunya la 26a Setmana de la Ciència. Això vol dir que la setmana vinent molts centres escolars de Catalunya duran a terme activitats i participaran en organitzacions lligades a la divulgació, a l'apropament de la ciència. Nosaltres, des de l'Institut d'Estudis Catalans, hem volgut contribuir a tot l'ampli ventall d'activitats que tenen lloc la setmana vinent i per això hem volgut fer la inauguració d'aquesta exposició el mateix dia en el que s'ha inaugurat la Setmana de la Ciència d'aquest any. L'exposició que ara inaugurem estarà oberta al públic fins al dia 1 d'abril i s'adreça particularment als joves que estan iniciant la seva descoberta, estan iniciant les seves primeres passes en el món científic. Hem organitzat visites guiades que es duran a terme durant 4 dies a la setmana. També és possible visitar l'exposició amb els propis professors dels centres i això doncs, es pot contemplar des de visites lliures.
Hem elaborat una guia breu de l'exposició, tant per preparar la visita des de la classe com per fer un seguiment més senzill de la mateixa. I també l'IEC ofereix visites guiades a la casa de convalescència de l'Hospital de Sant Pau del segle XVII, on som nosaltres ara, que sens dubte mereix ser conegut. Tota la informació relativa a l'exposició s'ha posat en un web que s'ha fet arribar a tots els centres d'ensenyament secundari, de batxillerat, de cicles formatius mitjà, de grau mitjà i de grau superior de Catalunya. Com deia molt bé la presidenta, la secció de Ciències i Tecnologia té uns antecedents en organitzar exposicions. El 2011, que va ser l'any internacional de la química, es varen organitzar dues exposicions, també adreçades a la gent jove, i l'any 2019, a Internacional de la Taula Periòdica dels Elements Químics, també vam organitzar una exposició. L'èxit que hem anat recollint, la bona acollida d'aquestes exposicions, és el que ens ha anat empenyent a continuar en aquesta línia i, per tant, a inaugurar avui molècules que ens han canviat la vida. Quins són els objectius d'aquesta exposició? Doncs ben senzills. Gaudir de la ciència, passar-ho bé, parlar de ciència i fer-ho des de l'Institut d'Estudis Catalans. Perquè l'Institut d'Estudis Catalans, a part de ser l'Acadèmia de la Llengua Catalana, també és l'Institut de les Ciències i les Humanitats. I per tant nosaltres volem apropar la ciència als joves des de l'Institut. Ara voldria que visionéssiu el vídeo que nosaltres hem enviat a tots els centres de Catalunya perquè tinguessin un petit tastet de l'exposició. Bé, després de fer aquest tastet de l'exposició, anem a entrar una mica més en detall. Quines idees es volen transmetre als joves en aquesta exposició? Doncs, bàsicament, tres. Que la ciència és atractiva i entenedora. No cal tenir por. Les coses són comprensibles. I, a part, es pot aprendre amb un cert plaer d'aprendre. Després, avui, les diferents branques de la ciència estan molt relacionades. No es pot parlar únicament d'un petit sector, d'un petit compartiment. Hem de relacionar tot el coneixement. I això fa la ciència també molt més atractiva. I en tercer lloc, que ciència i progrés són indissociables. Hem parlat de ciència. Què és la ciència? Jo agafaré la definició d'Edward Wilson, Premi Internacional Catalunya 2007, que apareix en un llibre, Cartes a un jove científic, traduït al català per Joan Domènec Ros, editat per Rosa dels Vents, i que diu: la ciència és el coneixement organitzat i comprovable del món real. Organitzat, ordenat, sistematitzat,
i comprovable del món real, de tot el que ens envolta i de nosaltres mateixos. Al meu entendre és difícil dir més amb menys paraules. De la primera part de la definició, jo em dedueixo que no totes les opinions tenen el mateix valor. En ciència, concretament, les opinions gratuïtes, les que no estan basades en dades comprovades experimentalment, el valor d'aquestes opinions és zero. I la segona part em suggereix una pregunta. Perquè si la ciència té com a objectiu conèixer tot el que ens envolta i nosaltres mateixos, ens pot deixar d'interessar. A algú no li interessa com funcionem, de què estan fets, en què consisteix la vida, com es transforma la matèria. Però perquè podem transmetre la ciència d'una manera atractiva i entenedora, al meu entendre calen dues premisses. Una visió de perspectiva. És impossible apassionar un jove ensenyant-li un trosset petit i pretenent explicar tots els detalls d'aquest trosset petit si no hi ha una visió d'on som i què estem veient. I la segona cosa, la interdisciplinarietat. És a dir, com es relaciona el que ara estem aprenent amb tota una colla d'altres aspectes de la nostra vida. Quin ha sigut el full de ruta de l'exposició? Seleccionar unes molècules que hagin estat fonamentals per millorar la qualitat de vida, que hagin marcat un abans i un després. Hem volgut descriure el seu descobriment en el context de la seva època i amb els seus entrebancs i sorpreses, perquè, com deia la presidenta de la ciència, no cal quedar de matí del cel, no, sinó que implica passió, dedicació, sang, suor i llàgrimes. I després hem volgut reconèixer els autors dels descobriments, perquè fer-se preguntes interessants no és senzill, però trobar respostes correctes a aquestes preguntes és molt més complicat. Per tant, els autors mereixen un reconeixement. Era la pregunta que ens podríem fer, és, home, i com han escollit 10 molècules, aquestes cabdals que han marcat un abans i un després, que han estat tan importants? Però, esclar, tenim 90 elements químics a la Terra. A l'univers no se'n coneixen més, tampoc. A la Terra tenim 90 elements químics. Tota la matèria es basa en 90 elements químics. La taula periòdica és una mica més llarga, però això no és motiu ara d'explicar. Però és que aquests 90 elements donen lloc a més de 100 milions de molècules. És clar, algú de vostès podria estar pensant, escolti, han agafat el bombo de la loteria, han ficat 100 milions de boletes i a veure quines eren les que sortien primer. No, de cap manera. Avui, per exemple, si ens haguéssim de posar d'acord de les 10 els pics o muntanyes més significatius, més representatius, amb un entorn més especial, més particular, més atractiu del nostre planeta, doncs aniríem del Kilimanjaro al Mont Fuji, aniríem als Andes, passaríem pels Alps, passaríem pel Pirineu i en trobaríem 10. I ens posaríem d'acord fàcilment. I segur que els que són experts en humanitats doncs trobarien fàcilment quines 10 obres literàries han sigut les menys influents, les més importants, les que, sens dubte, han marcat unes fites al llarg de la història de la humanitat. Per tant, escollir 10 molècules no ha estat un greu problema. I ara us explico una mica quines hem escollit. Aquí seré breu, després presentaré 2 o 3 una mica més àmpliament, però en principi intentaré ser breu. La nitroglicerina. La nitroglicerina és una molècula que està associada a Alfred Nobel. Alfred Nobel és un home excepcional, per la seva intel·ligència i per la seva personalitat. I de la mateixa manera que sap convertir un compost químic molt explosiu en un producte, que és la dinamita, que es pot emmagatzemar i traslladar sense gaires problemes, aquesta gran habilitat que ell té també la tradueix a la seva vida personal i converteix la seva enorme fortuna, perquè va fer una fortuna enorme, amb una fundació que des de l'any 1901 està atorgant 5 premis Nobel
cada any, inclòs el de la pau. Dic inclòs el de la pau perquè hi ha un cert oxímoron, no? Vull dir, la dinamita i la pau no casen massa bé. Però va tenir l'habilitat que no el recordem com el mercader de la mort, com el va anomenar un periodista, sinó que el recordem com un benefactor de les ciències i les lletres i la pau. En la nitroglicerina ens trobem amb un fet que passa en moltes molècules i que passa en molts altres aspectes de la nostra vida. Nosaltres, un exemple ben senzill, són els ganivets de la cuina, que utilitzem normalment per qüestions domèstiques, però amb un ganivet tothom sap que es pot matar amb una altra persona. La nitroglicerina és un explosiu molt potent, però alhora és un vasodilatador molt potent i s'utilitza encara avui àmpliament per combatre crisis cardíaques. Hi ha persones, vull dir, a partir d'un determinat moment, que el metge li pot aconsellar, porti a la butxaca un spray, una pastilla, hi ha diferents formes, pegats, diferents formes de tenir a punt la nitroglicerina pel cas de que es presenti una crisi cardíaca. L'amoníac és una molècula petita. Des d'un punt de vista químic, els químics no... A veure, ja sabem que no hem de gastar massa esforç per explicar la molècula d'amoníac. Un àtom de nitrogen i tres d'hidrogen, però va, no la trobem a la natura i no és gens fàcil de sintetitzar. I això convé dir-los als alumnes, no sempre el que sembla senzill és senzill, perquè sintetitzar la molècula d'amoníac va suposar els treballs importants d'un científic alemany que anomenarem també més endavant, que és Fritz Haber, que va lograr trobar els catalitzadors i les condicions experimentals adients per obtenir amoníac, i això li va valdre el Premi Nobel de Química. I això per què és important l'amoníac? Doncs perquè avui se'n fabriquen anualment 150 milions de tones i d'aquestes el 90% s'utilitzen per la fabricació de fertilitzants. En el segle XIX, boom demogràfic, el guano, el nitrat de Xile, tot això ja escasseja, cal buscar un procediment per mantenir la fertilitat dels camps de conreu, calen fertilitzants, l'amoníac és el primer pas per convertir el nitrogen atmosfèric, una molècula petita però que no és reactiva, que costa de trencar, per fer el primer pas per després tenir fertilitzants. El clor, del clor parlaré una mica més endavant. El clor és una molècula que no s'assembla en res a l'amoníac. També és una molècula diatòmica, però és una molècula molt reactiva, forma milers de compostos amb una varietat, té una varietat de comportament molt gran. I el clor té un gran honor. És l'element químic que ha fet la contribució més important per a la salut humana, perquè és l'element que permet la potabilització de l'aigua. Avui, els països civilitzats, el 98% utilitzen clor per la potabilització de l'aigua. I això ha sigut l'estalvi de tota una colla de malalties infeccioses. Els anestèsics. Els anestèsics són unes molècules petites, l'èter, el cloroform, l'òxid nitrós, això a partir del 1800, hi ha científics, com el mateix Faraday, que diu, això sí, com que són molècules petites, això vol dir que són fàcilment volatilitzables i, per tant, pots notar, si la tens a damunt doncs, de la taula del laboratori, els vapors d'aquella substància, notaven que es perdia una mica la consciència. Fins i tot feien festes en què es repartien aquests compostos per passar una mica bé. I els anestèsics comencen a obrir-se una mica de camí perquè realment combatre el dolor, això té uns antecedents històrics enormes, perquè és evident que els homes han intentat estalviar-se el dolor. Per exemple, l'èter, fins a mitjans del segle passat, encara s'utilitzava com a antibiòtic. Però els anestèsics, gràcies a, i ara parlarem d'interdisciplinaritat, dels metges, dels farmacòlegs, dels biòlegs, dels fisiòlegs, dels químics, han millorat i han crescut d'una manera impressionant. Si nosaltres ens posem la imatge, imaginem el dentista, que són imatges típiques, el dentista americà del 1850 que està intentant arrencar un queixal d'un pacient que té les mans lligades, els peus lligats, una persona que li està aguantant el cap i un que està tocant el tambor al costat. A una sala d'operacions d'avui, 100 anys després,
Vull dir, la diferència és impressionant. Això és el que aconsegueix la ciència. I els anestèsics no solament permeten dormir bé a la sala d'operació, és que no hi ha efecte de memòria, no hi ha dolor, hi ha relaxació muscular. Avui hi ha uns equipaments en les sales de quiròfans sofisticats que controlen les diferents dosificacions de potser diferents anestèsics, però a més estan controlant totes les constants vitals del pacient. I avui es poden fer operacions de diverses hores sense cap problema. I abans treure un queixal doncs, era un veritable problema. Els sabons i detergents són interessants. D'una banda, els sabons i detergents químicament tenen moltes similituds. No anirem al detall, però tenen moltes similituds. Els sabons i detergents són imprescindibles per a la higiene i per evitar infeccions. I encara que els egipcis ja tenen papirs que expliquen com confegir sabó, realment no estaven fent sabó. El mètode tradicional de fer sabó era barrejar greixos, animals o vegetals, amb cendres de fusta. Però això no dona sabó. Això se sap perfectament. Dona uns ungüents, una pasta, que ells utilitzaven, deien, per fins terapèutics, però això no era cap, no donava cap possibilitat d'evitar infeccions. Per tant, per això, durant tota l'edat mitjana, és a dir, des de la caiguda de l'imperi romà fins al segle XVIII, les condicions d'higiene de la població en general són penosíssimes. Els sabons comencen a obrir-se, els sabons de debò, comencen a obrir-se camp quan França diu prou de tallar boscos. Vull dir, nosaltres necessitem la fusta per fer vaixells. I això es fa en el segle XVIII. I crea un premi, perquè hi ha estats seriosos, un senyor premi, per veure qui és el científic que troba la manera d'obtenir hidròxid sòdic a partir de clorur de sodi. Clar, molts de nosaltres i alumnes podrien dir, escolti, no ha de ser tan difícil el clorur de sodi, hidròxid sòdic. Doncs miri, resulta que això mereixia un premi. I no era tan difícil, no era tan fàcil. I això ho aconsegueix el Nicolas Leblanc. I després ho millora el senyor Solvay. Per tant, ja hem substituït el que eren les cendres de fusta per hidròxid sòdic. Però resulta que arriben els alemanys començaments del segle XX i diuen això, que nosaltres els lubricants els volem per l'armament que tenim. Nosaltres els greixos no els volem per fer sabó. I llavors és quan utilitzen com a matèria primera derivats del petroli. I aquí és on tenim els detergents. Que són similars, però que els detergents tindran, vull dir, una eficàcia i unes com si diguéssim, aplicacions molt superiors als sabons perquè tenen una colla d'additius que milloren la seva eficàcia netejadora. Fins i tot tenen uns antiescumants que són els que han permès que tinguem màquines de rentar. Sense això no podríem rentar amb màquina de rentar. Vitamina C. Aquí la història comença en realitat amb la Marina Britànica. Però els antecedents que a mi m'agrada comentar és que el senyor Vasco de Gama, estem just tocant finals del segle XV, rep l'ordre de trobar una ruta per anar a les Índies passant pel continent africà. Surt de Portugal amb 160 mariners i quan arriba al Cap de Bona Esperança només en té 60. Això era una situació que era relativament freqüent en els viatges llargs. La Marina Britànica no es volia permetre el luxe en el segle XVIII de que les seves tripulacions s'anessin del mar d'aquesta manera i encarrega un metge, que és en James Lind, que investigui què passa. I James Lind porta a terme el primer assaig clínic de la història sense saber que feia un assaig clínic. Divideix la població, organitza, aquests menjaran això, aquests això, aquests això, llavors això ho controlarem així i això ho controlarem així. I arriba a la conclusió que només els que mengen cítrics són els que no agafen l'escorbut. Passem ja a començaments del segle XX, inici del descobriment de les vitamines. Importantíssim. Substàncies que necessitem en petites quantitats però que els humans no podem sintetitzar. La bioquímica en la primera meitat del segle XX, als Estats Units, va ser una explosió de descobriments i de troballes importants. Només el camp de les vitamines va donar lloc a 10 premis Nobel. Avui sabem perfectament que la dieta ha de ser variada i també sabem que un excés pot ser tan dolent com un defecte.
La penicilina en parlaré tot seguit una mica més perquè és una història molt particular que a mi em sembla d'interès. Aquí només dic que és una fita històrica perquè a partir de la penicilina s'estalvia la mort de milions de persones. El diòxid de silici no és una molècula. Aquí tenim molts professors i veuran que tant el diòxid de silici com el polietilè tenen un asterisc, és una macromolècula. Però nosaltres aquí tenim un públic ampli, no entrarem en detalls, però sí, és cert, el diòxid de silici és una substància que en realitat s'ha d'anomenar com a macromolecular. El diòxid de silici va ser protagonista a l'edat de pedra, el sílex, eines de tall i iniciar focs. El diòxid de silici és protagonista de l'electrònica. Per què? El diòxid de silici és la matèria primera del silici que es necessitarà pels transistors i pels circuits integrats. Serà com si diguéssim el principi actiu que necessitaran aquests dispositius. I això és la base de l'electrònica moderna, que sens cap dubte ens ha canviat la vida. Això és innegable. El polietilè, aquest parlaré una miqueta més endavant, és el polímer més senzill i aquest és el que ens ha donat, ens ha obert el pas al món dels plàstics, que sens dubte tenen moltes avantatges, però també creen greus problemes. Per tant, en parlarem una mica tot seguit. I després, la darrera, la desena molècula que hem escollit, és el cisplatí. El cisplatí és un compost inorgànic que es va descobrir la seva presència en un experiment en el qual no s'esperava que es formés aquest compost, però que es va veure que aquest compost creava inviabilitat en les cèl·lules bacterianes. I d'aquí neix la quimioteràpia. El plantejament i l'organització dels plafons que vostès veuran a baix i que després farem un recorregut, és similar. I com veurem ara, i ara posaré uns exemples d'això, en qualsevol d'aquests plafons podem estar força estona parlant i discutint. Aquesta és l'estructura que té l'exposició d'uns plafons d'unes dimensions importants, acompanyades d'uns cercles que tenen 120 centímetres de diàmetre. Els cercles només tenen un objectiu, que és sorprendre, que és provocar que, si passes per allà, potser t'aturis. Què té a veure els formatges blaus amb la penicilina? Què té a veure la sorra de la platja amb microelectrònica? I què té a veure una, com si diguéssim, una imatge d'art cinètic amb els sabons i detergents? Doncs és un ham. Llegeix i et quedaràs a llegir segurament què és el que hi ha a continuació. La penicilina. Jo explicaré aquest plafó una mica més abastament perquè us doneu una mica una idea de què donen de si, què explicarem als alumnes i què se'ls pot explicar als alumnes en cadascuna d'aquestes molècules, que òbviament no puc fer una per una per respecte al públic, res més. Sempre als químics ens preocupa d'un compost químic quina estructura té. Aquí veiem dues informacions. Veiem la composició i veiem l'estructura. La composició és important, sens dubte, però per molts dels compostos químics la composició no ens dona massa informació. I per tant, cal conèixer l'estructura. Això és el cas òptim, perquè nosaltres puguem predir les propietats, puguem sintetitzar-lo en el laboratori, puguem obtenir derivats, etc. En tots els plafons, he dit, se segueix un ordre semblant. La raó principal de l'elecció, hi ha una introducció al tema, hi ha la història del descobriment, en quin context sociopolític té lloc aquest descobriment, protagonistes i premis, i present i futur. Veiem això en el cas de la penicilina. La història de la penicilina és una novel·la d'intriga, on hi ha passions en el camp científic, en el camp polític, on hi ha persones amb caràcter difícil, on hi ha una intervenció de tota una colla de laboratoris important i al final hi ha un final feliç. Tothom ha vist aquesta fotografia que és històrica, que és Alexander Fleming quan torna de vacances al mig de setembre del 1928 i se n'adona que en les seves càpsules de Petri, que havia deixat abans de l'estiu a la seva pollata de laboratori, ha passat alguna cosa. Resulta que
ell estava estudiant la colònia bacteriana d'Staphylococcus aureus, però que en aquesta placa de Petri ha crescut un fong espontàniament, que s'anomena Penicillium, i que entre on està aquest fong i la colònia bacteriana normal s'ha inhibit el creixement dels bacteris. Una altra persona, ho dic també perquè això és important, una altra persona que troba això, home, mira, quina mala pata, tu, aquí ha crescut, aquí ha crescut això i ara no han crescut bé la colònia bacteriana. I llença els pots i s'ha acabat. No. Això és un descobriment per serendipitat. Quan un busc troba quelcom que no estava buscant. I això està a l'abast de persones que tenen, en fi, unes quantes neurones ben col·locades. Diu, què pot haver passat? I llavors ell arriba a veure que aquest fong ha alliberat una substància que ell bateja com a penicilina, que és la causant de la mort de la colònia bacteriana. Però ell ho publica, la veritat és que no causa un gran impacte i, en certa manera, se n'oblida. Per això jo vull explicar aquesta història. Perquè resulta que aquesta història té dues persones tan importants com Alexander Fleming. I així com al poble de Grata, a llocs de dalt, trobarem la plaça d'Alexander Fleming, no hi haurà ningú que conegui el senyor Howard Florey i el senyor Ernst Chain. I aquests dos científics, el primer és escocès, el segon és un alemany d'origen jueu-rus, que en el moment que Hitler puja al poder o s'està apropant, fuig de Berlín, la seva mare i la seva germana moren en un camp de concentració i ell s'uneix per treballar amb el senyor Florey i volen abordar l'estudi sistemàtic de gens bactericides. Aquests purifiquen la penicilina G, després veurem perquè li posem una etiqueta que es diu G a les molècules, nosaltres no diem clorur de sodi F, diem clorur de sodi, punt, passa alguna cosa, ja ho veurem. Doncs bé, ells purifiquen la penicilina i fan estudis in vivo. Això és un pas fonamental per poder aplicar-la als éssers humans. Quin context tenim en aquell moment polític i científic? Doncs la Segona Guerra Mundial s'està apropant. I els americans tenen molt clar que la seva participació a la Segona Guerra Mundial ve condicionada a disposar d'algun medicament que impedeixi milions de morts, com estava previst que tingués lloc. Milers de morts per infeccions. I per tant munten, juntament amb els anglesos, un gran projecte, s'ha comparat a vegades amb el projecte Manhattan, projecte angloamericà, que hi treballen milers de persones, més de 40 laboratoris independents, centenars de químics, grans laboratoris, el Pfizer, Abbas, tots aquests estan per aquí, la Fundació Rockefeller, el Departament d'Agricultura dels Estats Units, i en realitat tres grans objectius. Fer que els fongs en produeixin més, el màxim de penicilina. Després, si és possible, determinar l'estructura de la penicilina i llavors, coneixent l'estructura, sintetitzar-la en el laboratori. Però això no és gens senzill. De moment, només es pot assolir augmentar el rendiment de la producció de penicilina pels microorganismes. Es fa tota una cerca de buscar diferents tipus de floridura, es recullen fruites i verdures i al final es veu que és el meló de Cantaloupe, com ja veurem, que produeix la floridura que dona lloc a més mil·lígrams de penicilina per litre de cultiu. Com he dit, la síntesi en el laboratori, de moment no hi ha manera d'abordar-la i no es pot tampoc determinar l'estructura. La matèria primera que es considera òptima és la floridura de meló, com acabo de dir, i aquí veieu una fotografia de l'American Chemical Society on indica la dimensió dels fermentadors que es van muntar als Estats Units de milers i milers de litres per poder produir quantitats suficients de penicilina. El dia D resulta que s'havia aconseguit 3 milions, fabricar 3 milions de dosis de penicilina. És a dir, en menys de 4 anys s'havia passat de recuperar la penicilina de l'orina dels pacients, que això està dit de seguida, a produir-ne milions d'unitats. Hem parlat de la penicilina G. L'estructura de la penicilina G la veiem ara en pantalla
I és que, de fet, la penicilina és un conjunt de compostos que anomenem penicilina. I aquest conjunt de compostos tenen un fragment comú. I aquest que vostè ara ha assenyalat és el fragment que és comú a totes les penicilines i que precisament conté un anell molt especial que és el que li dona les propietats bactericides. Dins d'aquest fragment, per tant, és aquesta part de la molècula el que provoca, aquesta part de la molècula, que morin els bacteris. I després tenim un altre fragment que és específic de cada penicilina i per això parlarem de penicilina G, penicilina 5, és a dir, hi ha diferents noms i diferents nomenclatures, però és el que dona les propietats farmacològiques, la solubilitat, la seva estabilitat, etc. Dos grans científics, la Dorothy Hodgkin, una dona extraordinària, és la que l'any 1945 determina l'estructura de la penicilina G per difracció de raig X. I després tenim el científic John Sheehan, que és el que aconsegueix la síntesi total de la penicilina 5, una altra penicilina. En conjunt, reconeixements i premis d'aquesta història. Alexander Fleming, que és escocès, no solament Premi Nobel, sinó el títol de Sir. Howard Florey, Alexander Fleming és escocès, Howard Florey és australià, títol de Sir. Ernst Chain no és de l'Imperi Britànic i, per tant, no té el títol de Sir. La Dorothy Hodgkin és una dona i es queda amb el seu nom, Dorothy Hodgkin. I també aquí jo diria, val la pena que a les classes es comenti i un s'informi, miri, quines facilitats va donar la Universitat d'Oxford a una persona tan brillant com la Dorothy Hodgkin. Jo us diré el final, i és molt poques. Present i futur que es poden comentar després de parlar de la penicilina davant del plafó. Com s'obté avui la penicilina? Hi ha diverses maneres. No és la síntesi total. Quines branques de la ciència han estat fonamentals per al desenvolupament de la penicilina com a fàrmac? Com actua la penicilina per impedir el creixement de determinats bacteris? Ús i abús, al·lèrgia i resistència, els antibiòtics, tot això són temes dels que val la pena aprendre'n. Coneixeu altres descobriments que s'hagin fet en serendipitat? N'hi ha molts, moltes vegades els més importants. El clor, ara ja vaig més de pressa, potabilització de l'aigua, com deia abans, i aquí vull esmentar quatre persones imprescindibles, que és Edward Jenner, el que troba la vacuna de la verola, estalviant milions de morts. Ignaz Semmelweis, que és l'impulsor de l'asèpsia, de les condicions de treball que impedeixin el creixement de microorganismes patògens. Val la pena mirar la seva vida. Va acabar amb un psiquiatre, amb un psiquiàtric, va morir destrossat per, en fi, per enveges de col·legues i per problemes científico-professionals, que també hi són. Dos genis, Louis Pasteur i Robert Koch, la teoria microbiana. Aquí és un salt fonamental per la ciència, veure que hi ha uns microorganismes que no veiem amb els ulls i que poden ser els causants de malalties greus i que es poden transmetre també mitjançant l'aigua, mitjançant l'atmosfera, etc. Això és un salt de gegant. 2.100 milions de persones encara no tenen avui aigua potable a casa seva. Gairebé 500.000 nanos moren cada any encara per diarrea, menors de 8 anys. Hem parlat del clor, un element protagonista, primera fila, la millor contribució a la salut humana. Sí, sí, però amb el clor també s'ha matat a molta gent. I precisament és el Fritz Haber, aquell científic que jo us deia que li van donar el Premi Nobel per l'amoníac, que li van donar el Premi Nobel després que hagués utilitzat, que hagués sigut el protagonista en dissenyar tota l'operació d'emprar tones de clor gas a la batalla d'Ypres, a la Primera Guerra Mundial, per matar milers dels del bàndol contrari. Ja només el polietilè és un plàstic. Anomenem plàstics un conjunt de materials sintètics de naturalesa polimèrica formats per macromolècules orgàniques en què el carboni és l'element protagonista.
Com comença la història dels plàstics? Bé, en realitat els materials polimèrics no són un invent de l'espècie humana. Aquí veiem una senyora com cal, dedicada a filar, no sé si sabem si és seda o si és cotó o si és llana, però en fi, són polímers naturals que han millorat les condicions de vida durant molts segles. Doncs bé, la història dels plàstics comença amb les boles de billar. I això fa pensar una mica les boles de billar? Doncs sí, perquè als Estats Units, en el segle XIX, mitjans del segle XIX, ja té una situació econòmica que permet que hi hagi uns quants, com si diguéssim, clients que els interessa jugar al billar i s'han de fabricar boles de billar. I les boles de billar es fabricaven amb ivori natural. I clar, arriba un moment que es diu, això ja no pot ser. Si vosaltres veieu com estan aquí matxacant a un elefant, que ja li han tret un ullal, clar, evidentment això no és defensable. I per tant diuen, això s'ha de prohibir. Els mateixos americans paguen perquè equips d'investigació busquen un substitut de l'ivori per fabricar boles de billar. I el primer que s'assoleix és el cel·luloide, que s'obté a partir de nitrocel·lulosa i càmfora. Però, esclar, nitrocel·lulosa i nitro i una paraula d'un compost orgànic, sempre hem dit al tanto. Nitro, compte, perquè serà inflamable, podrà explotar, serà molt al tanto. I, efectivament, el cel·luloide no es va poder utilitzar per fabricar boles de billar. Però, en canvi, va ser cabdal per la indústria cinematogràfica, com veieu aquí amb l'escena de Cinema Paradiso del Totó, vull dir que és una meravella. Continua la investigació, perquè encara no hi ha substitut de les boles de billar, i llavors arribem a la baquelita, que aquest es sintetitza amb fenol i formaldehid. És el plàstic, el primer plàstic realment sintètic fabricat en sèrie que molts de la meva edat hem viscut abastament. El descobriment del polietilè té lloc el 1933 als laboratoris de la ICI, que és una empresa química molt gran britànica, on es fa recerca i on estan intentant polimeritzar el polietilè. I també tenen un petit accident en la síntesi. Hi ha, en realitat, una esquerda que permet que entri oxigen, cosa que, evidentment, no havia d'haver passat, teòricament, i això és el que permet, després de múltiples intents, quan hi ha aquest accident, sintetitzar el polietilè. La seva síntesi es manté en secret durant molts anys, durant uns 10 anys per raons militars, perquè els plàstics en general són bons aïllants elèctrics, el polietilè serveix per aïllar els cables coaxials dels radars i això permetia que els avions anglesos poguessin volar de nit o volar amb boira. I per tant això tenia interès militar. Avui no cal dir que en tots els aspectes de la nostra vida tenim plàstics al voltant o els portem al damunt. És a dir, que això, els materials plàstics que avui trobem, doncs són variats i els trobem des de la indústria de l'alimentació fins al cotxe, fins a tots els estris de microelectrònica que tenim. És a dir, és, pràcticament ens ha canviat el model del que era la vida doncs, fa 100 anys. Però té, aquesta és la planta de triatge de Gavà. El problema d'utilitzar massa consum i massa alegria en llançar coses. Això ens ha de fer reflexionar i jo crec que a tots. I és un bon tema per parlar amb la gent jove, perquè evidentment hi ha tantes tones que són difícils d'eliminar i són difícils de tractar. Per tant, el millor seria no llançar. Plàstics, en realitat d'un sol ús, fora. Plàstics biodegradables i reutilització. Reciclatge via reutilització. Aquesta setmana en televisió es veien unes cordes de raquetes de tennis que es convertien en roba esportiva. Això ha de ser el futur si no volem acabar amb el nostre planeta. En resum, en els darrers 200 anys les nostres condicions de vida han millorat molt més que en tots els segles anteriors. Això és molt important i està en les conclusions, en un cercle de les conclusions de l'exposició. Avui a Europa una persona viu de mitjana 46 anys més que una de nascuda el 1800. L'esperança de vida al llarg del segle XIX augmenta, però al llarg del segle XX és una cosa espectacular. Les molècules que hem escollit les hem escollit pensant que fan una contribució important perquè avui visquem més i millor i, per tant, creiem que es pot engrescar els joves perquè coneguin i valorin la ciència.
agraïment a la Societat Catalana de Química per participar en l'organització i en l'enriquiment d'aquesta exposició. Regalen aquest llibre, que és excel·lent, a tots els centres que visitin l'exposició. Organitzen un concurs de Twitter i un concurs de vídeo i, per tant, és una sinergia que beneficia a la pròpia secció de Ciències i Tecnologia i que vull agrair. Moltes gràcies també a l'equip científic, Jordi Llorca, Àngel Massaguer, a l'empresa que ha sigut responsable del disseny, pel finançament especialment ha col·laborat l'IEC, la secció i la Societat Catalana de Química, però especialment ha sigut la secció i per tant vull explicitar el meu agraïment. I aquí hi ha moltes persones que han contribuït i han ajudat. És evident que això dona feina i que això ni molt menys es pot fer a petit comitè. Per tant, moltíssimes gràcies a totes les persones que han contribuït a fer possible molècules que ens han canviat la vida. El senyor González Cambray, Josep González Cambray, conseller d'Educació de la Generalitat de Catalunya. Gràcies, presidenta. Bona tarda a tothom. Presidenta, comissària de l'exposició, secretari general, presidenta de la secció de Ciències i Tecnologia, il·lustres membres de l'IEC, de la secció de Ciències i Tecnologia i de la Societat Catalana de la Química, docents, representants de la comunitat educativa, amigues i amics. En primer lloc, felicitats i gràcies a la Pilar per la fantàstica conferència inaugural que ens ha fet. I un cop més, des de que sóc conseller, diria que és el presidenta, diria que és el tercer lloc segur que vinc en aquesta sala. No porto ni 6 mesos de conseller d'Educació, per tant, la mitjana, déu-n'hi-do. És el tercer cop que vinc en aquesta sala i és un plaer i estic sempre content de tornar a aquesta casa de la convalescència, seu de l'Institut d'Estudis Catalans. I avui, en motiu d'aquesta inauguració, en motiu de la inauguració de l'exposició Molècules que ens han canviat la vida. Per tant, gràcies per convidar-me i sempre que pugui, quan em convideu, vindré. I com es tracta d'una exposició dedicada a la química, si em permeten, m'agradaria començar amb una frase atribuïda a la Premi Nobel Marie Curie, que va dir: "No hi ha res en aquest món que hàgim de témer, només ho hem d'entendre." I és un bon resum d'allò que els científics han aportat al llarg de la història de la humanitat: posar llum a la foscor. És també un dels objectius de l'exposició que avui inaugurem: donar a conèixer la ciència a l'alumnat a partir de tercer d'ESO, tercer, quart d'ESO, batxillerat i cicles formatius de grau mitjà i de grau superior. Abans d'aquesta inauguració ens hem reunit amb la presidenta, amb el secretari general, també amb la presidenta de la secció i amb la comissària, i em comentaven que ja tenim moltíssimes visites acordades ja per aquesta exposició i que la resposta ha estat molt, molt bona ja des de l'inici, no? Jo diria que és fins a l'abril, no?, que tenim l'exposició, i ja tenim quasi ple fins Nadal, no?, alguna cosa així, no? Fins finals de febrer està ple. Mare meva, fins final de febrer està ple. Per tant, que les escoles que vulguin venir, que ràpidament s'afanyin, que s'afanyin, això mateix. I això lliga amb el fet d'aquesta divulgació, que ens agradava més o menys el terme, però en tot cas és el fet d'explicar-nos, és el fet de perdre la por al que no coneixem, no? La cita de Marie Curie. I per tant, fer entendre la química com a quelcom que potser a l'aula poden percebre com algo més abstracte o algo més llunyà i fer-los entendre que està present en la nostra vida quotidiana, no? Aquestes molècules que la Pilar ens anava explicant, doncs la química està present en el nostre dia a dia. I de fet, la química i la ciència és evident que ens permeten viure millor. Vull felicitar a la comissària pel contingut de l'exposició, pel seu plantejament i també pel títol. També pel títol. Té totes les virtuts d'un bon títol de novel·la, perquè estimula la curiositat, les ganes de saber-ne més
I això, quan parlem del binomi ciència i alumnat, és molt encoratjador, però és molt necessari també. Abans també ho comentava la Pilar o la presidenta, diria que ho comentava la presidenta. Aquesta motivació, que és molt important aquesta motivació, el fet de tenir ganes d'aprendre, de voler saber més coses, i això és molt... I té molt a veure el fet de tenir curiositat, no? I aquesta exposició també té aquesta mirada. No sabem una cosa, ens desperta la curiositat i per tant anem a aprendre-la, no? Anem a donar-hi resposta. Una de les funcions primordials de l'educació, jo diria que la principal, en un món canviant, en un món on ens haurem d'adaptar... Mira, faig un parèntesis. A mi m'agrada posar un exemple. Més que un exemple, una idea que em va venir fa un temps, ja era conseller. I estava en temes de formació professional. Jo tinc dues filles precioses de 16 anys, l'Helena i la Júlia. L'Helena i la Júlia van néixer el 2005 i, per tant, es jubilaran cap al 2075. D'aquí al 2075, que oi que el veiem molt lluny? D'aquí al 2075 és molt possible que l'Helena i la Júlia es dediquin a feines que fins i tot encara a dia d'avui no existeixen. I el que gairebé segur, és que en un món canviant com l'actual hauran d'anar aprenent al llarg de tota la seva vida. Fins i tot és possible que hagin de canviar de sector, de formació, fins i tot és possible que hagin de canviar d'àmbits. Per tant, és molt important que siguem capaços d'educar els nostres infants i els nostres joves no només amb coneixements, que també, i tant que sí, però no només. Sobretot hem de ser capaços d'educar-los i formar-los amb l'aprendre a aprendre, no? Aprendre també a gestionar els canvis, aprendre coneixements, però aprendre a fer les coses, aprendre a conviure i també i sobretot aprendre a viure. Al final, l'educació els haurà de dotar de les màximes eines possibles per prendre les millors decisions al llarg de la seva vida. I això és el que hem d'anar fent des dels centres educatius, amb aquesta mirada també transformadora del que passa dins d'una aula. Que realment el que passi dins d'una aula, abans també ho comentàvem amb la comissària, no? Que el que passi dins d'una aula els desperti aquesta curiositat per afrontar les situacions de la vida amb una mirada d'aprendre cada dia. I per tant, donar aquestes eines per aprendre a interpretar el món, per aprendre a llegir el món, entendre com funciona el món, com deia Marie Curie, no només allunya les pors irracionals, sinó que també ens fa respectar-lo més. I és que només s'estima allò que es coneix. I conèixer l'entorn, començant per les molècules i la seva importància en la nostra vida, és el primer pas per ser també més responsables i més respectuosos amb el planeta. Com deia la presidenta, la seva intervenció inicial, la presidenta de l'IEC, s'adquireix el coneixement especialitzat i el coneixement científic. És evident que s'adquireix en contextos d'aprenentatge. I per tant, hem de dotar-nos d'aquests contextos que facilitin aquest aprenentatge. I permetin-me que, a propòsit d'aquesta magnífica exposició, faci una observació que segurament, si tinguéssim totes les estructures d'estat, els hi faríem d'una altra manera diferent. Però és important dir-nos-ho també. Iniciatives com aquesta exposició, també contribueixen a normalitzar el català com a llengua científica entre els joves. I tant que sí. Perquè sí, i ens ho hem de dir, i no podem fer veure que no passa. Hem de tenir el coratge d'admetre que la realitat de la llengua pròpia de Catalunya no encaixa amb algunes de les coses, amb algunes dinàmiques d'ús social del català que malauradament s'estan portant a terme. Jo vull afirmar-ho des d'aquí, en aquesta seu, des d'on sempre s'ha treballat per la projecció i la unitat de la llengua. Sé que la denúncia de la situació del català que he volgut fer des de l'inici del meu mandat com a conseller em comporta situacions que no són agradables. Atacs polítics, atacs personals. Però no deixaré de fer-ho. Perquè si no comencem a denunciar la situació de forma realista, no serem capaços de revertir-la. I per tant,
Estem davant d'una situació a la qual tots, tots, en formem part i tots d'alguna manera en som una mica responsables. No fem suficient ús del català. No fem suficient ús social del català. La meva part de responsabilitat és estructurar, generar un pla de promoció de l'ús del català perquè aquesta realitat vagi canviant els centres educatius del país. Però és un dels àmbits. Les escoles en són un dels àmbits. N'hi ha molts altres. L'escola forma part de la solució, però ni molt menys ho és tot. Canviant de llengua no ajudem al català. Per tant, no canviem de llengua. És així de fàcil. Si sabem que una cosa no ajuda, hem de crear-nos el propi hàbit per tal de no fer-la. I per tant, el català no n'hi ha prou en ensenyar-lo. Ha de ser percebut com una llengua d'oportunitats, com una llengua de comunicació social i com una llengua també en l'àmbit de la ciència. Veig acabant. Estem compromesos a l'Institut d'Estudis Catalans, com a conseller d'Educació, ho torno a repetir, ho repetiré tantes vegades com sigui possible, tantes vegades com faci falta. La llengua vehicular del sistema educatiu és el català, ho ha estat, ho és i ho serà, i l'Escola Catalunya en català. Però és evident que això els deia fa un moment, no ho podem fer sols, ho hem de fer entre tots. I per tant, les institucions hi heu de col·laborar, hi hem de col·laborar per impulsar l'ús de la llengua nacional. Un ús en què en depèn, en gran manera, les actituds i les voluntats personals. Per tant, màxima col·laboració institucional i treball compartit entre l'Institut d'Estudis Catalans i el Departament d'Educació. Sabem que amb dues institucions tenim la voluntat de cooperar, comencem totes dues una nova etapa, i així ho farem. I ara, acompanyats per la comissària, la senyora Pilar González Duarte, visitarem l'exposició Molècules que ens han canviat la vida. Moltes gràcies per crear-la pensant en l'alumnat. Moltes gràcies pel vostre compromís amb l'educació. Moltes gràcies per ser aquí. Enhorabona i gràcies per l'exposició.